En primer lloc, moltes gràcies a tots i a totes per assistir a la crida que ens va formalitzar la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària. Aquest Consell d'Estudiants, de fet, té bastanta sensibilitat amb aquests temes. També ens agrada tractar temes de sostenibilitat. Mireu, aquesta càtedra va néixer el desembre de 2013 per connectar la universitat amb la societat. Com que una de les potes és la sostenibilitat, i en aquests moments tenim una cosa que és molt important, que són els objectius de desenvolupament sostenible, a la càtedra ens van plantejar que un dels temes que s'hauria de millorar una mica és aquesta competència que tenim de la sostenibilitat. Penseu que a la UDG, el 2007, quan es va fer tot el que és la definició de competències, en aquell moment ja va posar com a competència transversal la sostenibilitat. Si mirem bé les competències que tenim en els diferents graus, veureu que hi ha molts graus que la competència de sostenibilitat no es tracta. I estem intentant que aquest concepte d'educació per la sostenibilitat s'incorpori, perquè des de qualsevol assignatura i des de qualsevol titulació, sempre l'acció que fem ha de tenir present el concepte de mantenir el propi planeta i les condicions ambientals adequades per a la seva vida. Com que la diversitat d'estudis és molt gran, les perspectives de com introduir la sostenibilitat en els estudis també serà molt diferent i es farà de maneres diferents. La sostenibilitat és un tema superurgent en el moment present. Quan parlem de canvi climàtic o quan parlem de determinats problemes ambientals, s'ha d'entendre que no es poden deixar aparcats. Ho hem de fer-ho a partir del que es diu avui la innovació responsable. Què vol dir la innovació responsable? Vol dir amb la participació de tots els actors que la faran possible. El que vam decidir és utilitzar un procés de cocreació en el que hi estiguessin tots els agents implicats. I això vol dir no només el professorat, sinó també els estudiants, que són els que han d'incorporar la sostenibilitat en el seu currículum, però també personal d'administració i serveis i també els agents socials. Co-crear, què vol dir? Crear amb la comunitat, crear amb la societat, no per la societat. I és justament aquesta idea de co-crear amb la societat i amb la comunitat, i és per això que estem aquí reunits amb vosaltres. Perquè, en definitiva, sereu els futurs governants, els futurs empresaris, els futurs docents. La responsabilitat d'aquí uns anys serà vostra de tirar endavant tot això i d'aconseguir que tinguem un planeta molt millor. Fa uns dies en un congrés em va agradar moltíssim, sentia dir una frase que deia que la universitat no és un ensenyadero, sinó que en la mida en què tot aquest coneixement que genera la universitat sigui capaç de transformar, de millorar la societat, llavors és que és útil aquest coneixement i és en aquest moment, en el moment en el que cobra més sentit. Per tant, per nosaltres és molt important que sigueu aquí, és molt important sentir la vostra veu, perquè, esclar, en aquest procés el que volem és sentir la veu de tots per veure cap on hem d'anar i quines són les coses que vosaltres considereu que hauríem de tirar endavant. La idea és mapejar aquest present i, per tant, volem identificar, segons la vostra opinió, quines són els coneixements, quines són les habilitats, les competències i quins són els valors, perquè tothom coincideix que tot el que té a veure amb la sostenibilitat en el fons és un tema de valors. Moltes gràcies sobretot a la càtedra per donar-nos l'oportunitat de participar.